A la 52 edició de la Fira del Llibre de València presentem un llibre sobre el parc natural de l'Albufera. Presentem 30 anys, 30 mirades, que ha publicat Edicions 96 i ho fem amb un dels seus autors, a Vicent Llorenç. Vicent, benvingut així al Jardí de Vivers, i en un dia tan lluminós com avui. 30 anys, 30 mirades, 30 anys del parc natural de l'Albufera. Exactament. El llibre el que recull és 30 mirades sobre els 30 anys d'història del Parc Natural. Són, en principi, el llibre que volia era fer un retre homenatge a la gent que, que va estar vinculada a tot el procés de conservació d'un espai que va estar desfet en un moment del desenvolupisme. Que tots abocaven allí i era... De fet, el Parc Natural, o sigui, l'Albufera, la protecció de l'Albufera comença arran de la seva destrucció. Val? Bueno, pues el fet és que volíem fer retre, homenatge a aquestes persones, sobretot a les persones que estiguin vinculades a la protecció directament, i també comptar en altres autors, en altres agents socials dins d'esta complexa realitat que és el parc de l'Albufera, per veure, per fer repàs, per fer un poc de recapitulació sobre com han sigut aquests 30 anys. No? Quins han sigut aquestes 30 mirades? Perquè hi ha 30 mirades de tot tipus. No? Sí, entre aquestes n'hi ha, per exemple, n'hi ha tècnics, biòlegs, gent que ha estat vinculada directament al parc, però n'hi ha també periodistes com Emili Piera, com Puche, que també estigueren molt vinculats a aquesta defensa i al procés. N'hi ha agricultors, n'hi ha pescadors, vull dir, hem volgut... Geògrafs, com Vicent Rosselló. Hem volgut Vicent Rosselló, geògrafs, com Carles Sánchez. El que hem volgut és això, reunir 30 mirades molt disperses, molt diferents, i que totes aportaran la seva visió sobre el procés. Perquè els valencians mirem suficientment, o tenim la vista suficientment enfocada cap al parc natural de l'Albufera? Perquè és un luxe, és una ciutat com la ciutat de València, que tingui un parc natural. Sí, és únic en Europa. És únic en Europa, però tu creus que li prestem atenció? A veure, hi ha un desconeixement evident. Sí que és de veres que és un símbol per a la societat valenciana, igual que l'Horta. No? Són símbols per als valencians, però són símbols que queden en la superfície. No, no els coneixem de veres. N'hi havia un... Jo crec que he sentit una opinió de Josep Vicent Boira, precisament, que deia això, que d'una banda se'ns ompli la boca parlant de l'Albufera, parlant de l'Horta, però per baix hem estat molts anys desfent estos paisatges culturals, perquè no només són paisatges naturals, no? Són paisatges culturals, i que damunt... tenen molta relació en la societat valenciana, en la construcció de la societat. Quedava més en una lectura, parlen de l'Albufera immediatament parlant de canyes i barro i d'aquestes coses, però no de la realitat actual. Un dels entrevistats, Mario Jiménez, que és el delegat de SEO Birdlife, de la Societat Espanyola d'Ornitologia, així en València, ell diu que, per exemple, és molt típic i molt tòpic la posta de sol en el mirador del Pujol, de la gola del Pujol. Porten els turistes en autobusos. És molt top. I Mario el que diu és que la sopa, que la lluentor del sol no ens tape, no ens oculte la sopa de cianobacteris que n'hi ha en l'aigua, no? Que està verda per això, no? Perquè està contaminada. Però tu ho dius, un ecosistema cultural únic. Evidentment, ahí és, no és només, el que dic, no és només un espai natural, evidentment és un paisatge cultural d'una quantitat de valors enorme que n'hi ha que protegir. Que n'hi ha que protegir, i la millor manera és apropar-se en llibres com aquest, 30 anys, 30 mirades. Jo crec que sí, funciona com a exercici de reflexió. I que pot donar pas a veure que ha de vindre, no? Els pròxims 30 anys. Sí, està ahí.
Vicent Llorenç, 30 anys, 30 mirades, edicions 96, 30 mirades sobre el parc natural de l'Albufera. Gràcies per portar l'Albufera ací a la Fira del Llibre. Molt bé, gràcies a vosaltres per portar-la.